La bibliografia del teu treball diu a qui estàs escoltant. I aquí dones veu. Si sempre cites a les mateixes persones, del mateix lloc del mateix gènere, o de la mateixa llengua, el teu treball acaba mostrant només una part de la realitat. Això passa encara que el tema que tries parli d'inclusió o de justícia. les fonts que tries també importen. Per això, para't a pensar. Estic incorporant mirades diverses i rellevants per al que estic estudiant? A més, citar no és només complir una norma. És reconèixer el treball d'altres persones. Deixar clar d'on ixen les idees. I situar el teu treball dins d'un debat. I recorda, no totes les idees són teues. El coneixement ha de ser traçable, transparent i reconegut. Una bibliografia diversa fa el teu treball més just. Per saber-ne més sobre justícia epistèmica, segueix al projecte Actua.